Molt bon dimarts, obrim la finestra de nou avui per presentar-vos, per proposar-vos, si encara no teniu clara la llista de regals per aquests propers dies, que feu un regal aquests dies amb ànima, amb solidari i, a més, fet aquí a la Garrotxa. Es tracta de les bosses de mà que sorgeixen de la col·laboració entre Cosol, l'empresa de Càritas, i l'empresa de calçats Toni Pons. Avui ens explicaran què hi ha al darrere d'aquest projecte que dona feina a dones en risc d'exclusió social. L'Anna Güell, que és la gerent de Cosol, benvinguda, gràcies per ser-hi. Hola, gràcies. I ens saludem també des de casa seva amb en Jordi Rubió, de Calçats Valdiret, que és precisament un dels punts de venda d'aquí a la ciutat on es poden trobar aquestes bosses. Jordi, què tal? Hola, bones, moltes gràcies. Doncs sobre aquestes bosses, Anna, primer de tot, qui les fa? Les fan, en aquest cas, doncs, quatre dones d'aquí a Olot, que provenen dels projectes de Càritas, de la Garrotxa, que ara ja estan en la fase d'inserció laboral, estan treballant en l'empresa d'inserció que tenim, com a últim pas ja per l'autonomia i per la inserció laboral. Quin és l'objectiu que tenen projectes d'inserció laboral com aquests i què poden representar per aquestes dones? Doncs és un pas cap a l'autonomia, no? Són dones que reben prestacions dels serveis socials i que ara, a través d'aquests contractes, poden elles, doncs, mantenir-se i també a les seves famílies. És un pas endavant de superació i d'esforç, doncs, que fan, i a part, doncs, tota la creativitat i la millora personal que això suposa. Això és gràcies a una col·laboració, com dèiem, amb una empresa del territori, Toni Pons, sí, que fa molts anys que es dedica a la fabricació de calçats i que, de fet, es poden trobar a molts llocs del món, també aquí a Catalunya. Ara tenen una línia de bosses de mà i és precisament aquí on col·laboreu. Però la col·laboració, diríem, ve de lluny. Sí, sí, sí. L'empresa Toni Pons sempre ha estat molt lligada a Càritas, ha sigut una empresa en cor, no?, les empreses que col·laboren amb nosaltres. I quan va decidir aquests complements, va veure que el taller de confecció era un espai que li podria donar resposta a la producció d'aquestes bosses, i ja des de l'inici, doncs, va comptar amb nosaltres. I ara, doncs, ha incorporat des de fa 2 anys la col·lecció d'hivern, però ja en portem 4 que venim fent la col·lecció d'estiu. Jordi, vosaltres també com a venedors de calçat aquí a la ciutat d'Olot, Toni Pons és una de les marques amb les que col·laboreu. Com és que vau també afegir-vos en aquesta línia de bosses de mà, en aquest cas? Bueno, nosaltres, tal com has dit, amb Toni Pons, bueno, hi comprem moltíssim. És una empresa d'aquí a Girona on apostem perquè la gran majoria es fa aquí a Catalunya, i sobretot tots els complements, els bolsos, per exemple, que es fan aquí a la ciutat d'Olot, amb Ecosol, bueno, doncs és una oportunitat per donar, tal com ha dit la seva representant, de donar feina a gent de que no tenen feina, no? Vull dir, abans d'entrar a treballar en el món laboral. Jordi, a més, n'hi ha molts models diferents, i també, Anna, hi ha aquest component de que totes les bosses segurament són diferents, no? Cadascuna és diferent. Sí, realment, l'equip creatiu, doncs, ha vingut moltes vegades aquí al taller per acompanyar les noies, perquè ells volen aquest toc personalitzat, no?, que cada bossa pugui tenir, doncs, aquesta exclusivitat. I sobretot també la cura amb els components, no? Tant des de la sostenibilitat dels teixits que es fan servir fins, doncs, a la cura de les persones que les produeixen. Sobre els teixits que es fan servir, exactament d'on venen aquests teixits? Sí. De què estan fetes aquestes bosses? Aquestes bosses, les d'estiu, que ara estem començant a produir, perquè ja estan a les botigues les d'hivern, però sempre hem d'anar a l'avançada, doncs tenen una part important de la base de l'espardenya, també seguint amb la filosofia, no?, de la casa de Toni Pons, que bàsicament, doncs, el seu producte estrella són les espardenyes, i van voler, doncs, continuar amb la seva línia de complements en aquest sentit. I també és molt interessant que es continuen oficis també molt arrelats aquí a casa nostra, com és el cosir l'espar,
que van venir doncs, especialistes de Toni Pons a ensenyar a les nostres treballadores, vull dir que hi ha també aquest component professionalitzador, no? Que aprenen doncs, moltes diferents tècniques, perquè doncs, hi ha les que sí que estan fetes amb una estructura normal de bossa, però en fem moltes que estan fetes doncs, amb la sola de l'espardenya. Per tant, de futur, podríem dir, sí. Molt bé. Jordi, vosaltres us heu trobat amb bona resposta per part de la clientela? Si fixa la gent amb aquestes bosses, les està venint a buscar aquests dies? Sí, moltíssima gent. Només per afegir també que, tal com deia l'Anna, cada bossa té la seva empremta de cada persona de que les fa. Té com si cada bossa tingués una ànima diferent, no? De fet, ara aquests dies hem hagut de fer una comanda molt gran perquè la resposta de gent és molt... O sigui, és molt gran. Llavors, tant dels dos colors, perquè em fan un de negre i un de gris, i, bueno, un gris beige, i ja t'he dit que ha agradat moltíssim. Molta gent que coneix la gent de Càritas, Déu que sol, doncs ens les ve a buscar. Vull dir que, en aquest sentit, Calçats Valdiret sempre apostarà per la solidaritat i per... pel futur del món laboral. Molt bé, Jordi. Per tant, segur que també en els propers mesos hi podrem trobar la col·lecció d'estiu d'aquestes bosses que ja estan preparant les noies a Ecosol. De fet, sí. L'altre dia que vaig anar a Toni Pons vaig fer una ullada per veure què és el que estaven planejant i la veritat és que venen models molt, molt atrevits, molt xulos, com sempre amb la línia de Toni Pons. I ja t'he dit que amb aquesta ànima que té Ecosol, que és immillorable. Doncs gràcies, Jordi Rubió, de Calçats Valdiret, per atendre'ns aquests minuts tan intensos, en aquests dies tan intensos, a tots nivells, però sobretot vosaltres que us dediqueu en el món comercial. Moltíssimes gràcies. Sí. Anna Güell, anirem seguint com avança aquest projecte. Ens agradarà molt veure-ho també de primera mà aquí al Taller d'Olot. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Molt bones festes i enhorabona sempre per aquests projectes que, com diem, tenen un impacte positiu en la societat. Moltes gràcies.